Solidaritat per la independència ha acusat Convergència i Unió de portar Catalunya al precipici del PP. Són paraules del secretari general de la formació, Uriel Bertran, que ha presentat en el Consell Nacional la ponència política que haurà de ser ratificada per la militància en l'Assemblea Nacional el 19 de febrer. Solidaritat es presenta com un projecte engrescador de transició cap a un estat propi que eviti, diu, l'expoli fiscal. Bertran ha acusat Convergència i Unió d'haver promès el concert econòmic, mentre que ara ha votat a Madrid a favor d'unes retallades que assegura ofeguen encara més Catalunya. El temps està donant la raó a Solidaritat Catalana per la Independència quan plantejàvem que el que li cal al país és una transició cap a la independència i no una transició cap a pactar amb el Partit Popular, que és el que en aquests moments ens està portant Convergència i Unió, a pactes amb el Partit Popular que impliquen apujar els impostos, que impliquen cada vegada més retallades, que impliquen atacs a la llengua catalana a l'escola del país. Aquesta situació és absolutament insuportable. El que ha de fer el nostre país i el poble català és començar a caminar conjuntament cap a una transició a la independència política.